Els petits assassinats d'Agatha Christie. Ja? Som-hi. Benvolguts oients. No sé si senten l'enrenou que m'envolta en aquests moments. D'aquí uns instants, la coneguda com la Diabòlica sentirà el veredicte llegit pel portaveu del jurat. Se l'acusa d'haver mort la seva mare, Elisabeth Laroche-Vissel, propietària de les famoses filatures i la seva dama de companyia. Un doble assassinat comès amb premeditació. Un drama terrible que afecta una de les famílies més riques de França. Li agrada remenar la merda? Benvolguts oients, Prou. tornem la connexió. Gràcies per l'atenció i... Torni-m'ho. Es pensen que és culpable, oi? Està Ja sonat l'han o què? condemnat. Tranquil, Louis. Vol parar? No el senten, hem tallat la connexió. Va, lampion, que ens perdonem el veredicte. A la pregunta de si la senyoreta Laroche-Vissel és culpable d'homicidi voluntari contra la persona d'Elisabeth Laroche-Vissel, el jurat ha respost que sí. A la pregunta de si la senyoreta Claire Laroche-Vissel és culpable d'homicidi voluntari contra la persona de Clémence Mouzon, el jurat ha respost que sí. Atesa la decisió del jurat, No sóc culpable. l'acusada a la pena de mort. Se'n tornaran tots a casa sentint-se uns ciutadans modèlics i dormiran tranquils mentre una innocent compta els dies que li queden de vida. Que imbècil que sóc. M'hauria d'haver arrencat la llengua abans de demanar-te ajuda. Per què ho dius? És injust. Injust? No et despertaran a tu a l'alba. Ni t'hi duran a tu a la guillotina. Podem apel·lar. I ens queda l'indult. Per un monstre, no? Has vist com la mirava el jurat? Escolta, No vull saber res més de tu, Emil. Res més, sents? I sobretot, el dia de l'execució, no vinguis. Per què em mira així, lampion? He fet tot el possible, no? Té, noi.
Amunt. Estàs bé? Té. T'has fet mal? Artur, estàs bé? Tranquil·la, senyora. Té un noi molt valent. Gràcies. Vine, Artur, en comprarem un altre. Li anava a proposar. Adéu, senyor. Adéu, Artur. És molt amable, però no cal. És fill seu? Sí, que ho és. Quants anys té? Adéu. Em declaro culpable. He somrigut a una dona quan no hi eres. Tu, Rai, que te'n pots riure de tot. Què et passa? Ha arribat aquest matí. Els diners de la seva mare se li podrien esfumar. La mosqueta morta l'ensabona. Els voltors donen voltes a la fortuna. Fanyis que s'acosta a una desgràcia. Caram, quin estil. Una obra mestra i sense firmar. No sé què fer. Segur que és una broma de mal gust. Però, si vols, podem anar a veure la teva mare perquè et tranquil·litzis. Veure la mare no em tranquil·litza mai. Amb els escàndols que munta amb les sufragistes. Ara tinc més ganes de conèixer-la. Tot i així, algun dia li hauràs de presentar el teu futur marit. Si encara et vols casar. Quin entusiasme, m'encanta. No és fàcil. Mira, te n'ensenyo. Estimada mare, et presento en Mathieu Vidal. L'home més meravellós del món, el més atent i el més divertit, eh? T'estimo. T'estimo tant que em fa molta por. Els altres. Oi? Sempre els altres. No m'importa el que pensi la gent. Doncs presenta-me-la. Em fa vergonya. Però no per tu. Per la mare. Tampoc és un monstre. No la coneixes. No cal que em renyi pel cigar, que ja tinc infermera. Que pesada la senyoreta Tuló. No sé per què la tinc encara. És la primera que li dura més d'una setmana. En vol un? No, gràcies. Fa massa bondat. Però quina cara, està trist. No s'ho passa mai bé. Ha de firmar uns documents del Consell d'Administració. Deixis estar de consells d'administració. Jo li parlo de la vida. Sé que és veure la passada al llarg. M'ho hauria d'agrair. Espero que almenys hagi fet l'amor. Als 30 ja toca. Ha trucat al notari? Sí, senyora. Tenim hora dissabte al matí. Vaig badar. Hauria d'haver fet aquest testament fa temps. Ja és hora de reparar certes injustícies. Escolti, no deu ser pas homosexual. Com diu? Cregui'm que no em molestaria gens, però potser m'ajudaria a entendre'l una mica. Sempre tan sol, tan misteriós. Més curt, li dic, més curt! Vull anar ben moderna. Et demana la senyora, Clemens. I anirà quan acabi de fregar. La senyora ha dit de seguida. I qui em fregarà el terra? Vostè, potser? Esclar que no. Llàstima. Vés-hi. I no t'entretinguis. Una copa? No, gràcies. Mare meva, sí que és reprimida. No sóc un poca vergonya. Necessito companyia i prou. Compris un gos. Ai, mare! Quins cabells! Jo trobo que li està molt bé. Gràcies, Angelet. Només m'entens tu en aquesta casa. Això no és gens raonable, senyora. Estic d'acord amb vostè i cregui'm que és exactament el que busco. No ser gens raonable. Doni'm el cigar. Que previsible que és. Au, ja està. Clemens, vol que l'empenyi cap al jardí? No, preferiria que m'empenyés cap al riu. Acabar d'una vegada per totes. No digui això. Ajuda'm, Clemens. Aparta'm d'aquestes cares tristes. Tingui. I la medicació? Després! Ens fa ballar tots com baldufes. No exagera una mica? És un enredaire, cregui'm. Es fa la ingènua, però sap molt bé què vol. Vostè ja m'entén. Què passa? El veig molt neguitós. He trobat això al correu.
Es cometrà amb U. Un assassinat al castell, assassinat amb una S. Els propers dies, propers amb U. Es pren seriosament aquest nyap? La senyora decideix fer testament, tenir mort al notari i rebo això. Ho troba normal? Aquella noia trama alguna cosa. Segur que la mestressa serà generosa amb ella. És molt múrria. Què pensa fer? Avisar la senyora? No, se'n riuria de mi, com de costum. Sí? Ha trucat la senyoreta Laroche Vicel. Passarà el cap de setmana aquí. La Claire? Segur? Sí, senyor. I hi ha un telegrama per la senyora. Molt bé. Per fi descobriré com és la filla de la mestressa. Tantes coincidències no són normals. Fa gairebé un any que no ve. Tot plegat no m'agrada. Però on va? Quin fàstic. Què fa, l'Ambrio? Classifico fotos de grans criminals. Oh, que interessant. Em permet? Sí. No sabia que en Clark Gable fos un gran criminal. Quina notícia! Sort que el tinc a vostè a l'Ampion. I en Jean Gabin també. En Jean Gabin. I en Humphrey Bogart, l'Errol Flynn, tots grans criminals. Au, va, adésiu. Novetats? Res, comissari. Ni una trucada, ni una denúncia, ni tan sols una senyora gran que li hagin robat la bossa. Ens passem 2 setmanes sense fer res. No em digui que els assassins també fan vaga. En comptes de recrear-se amb els seus grans criminals, endreci'm els arxius. No, comissari, els arxius no. Els diners dels contribuents no serveixen per finançar aquestes passions frívoles. A treballar! Nenes petites, això és el que ens demanen que siguem tota la vida, bones minyones i silencioses. M'he passat la vida fent comèdia per respectar les convencions. Tan bon punt em desperto, tinc ganes de cridar com una autèntica boja. Però parla'm de tu. Tens projectes? M'agradaria anar a Austràlia amb la tieta. M'ha dit d'anar a viure amb ella. Ara el que et convé és posar-te a estudiar. Ets molt llesta, podries fer carrera i no dependre de ningú. No tinc diners. I el pare no em vol donar ni un cèntim. Això es pot arreglar. A veure, en els teus somnis què t'agradaria ser? No ho sé pas. El pare diu que no serveixo. No facis cas dels homes. Ells creuen que no som capaces de pensar que només servim per tenir criatures. I sobretot, no permetis que ningú t'impedeixi somiar. Entesos? Sí. Mira, de moment, una mica de lectura. El sexe oprimit. Què vol dir oprimit? Exactament el que som les dones. Presoneres. Esclaves. Inspector, aquest senyor demana per vostè. Oh, Louis! Però quina sorpresa! Hola. En Louis Servet! Menard, li presento el meu millor amic de la infància. Si no arriba a ser per ell, m'hauria ofegat en un riu prop de Turquoise. Au. Què hi fas aquí? M'hauries d'ajudar. Oh, esclar, demana el que vulguis, ja ho pots donar per fet. No, té una reunió al primer pis. Que has matat algú. Ui, no. Ja. Sí, i tant que sí. De seguida li dic. Comissari? És aquí? No, no hi sóc. I vostè hauria de ser als arxius. És que resulta... Resulta que res. Quantes vegades més li he de dir que aquest lloc és sagrat? Ja ho sé, però és que em sembla que tenim un cas. Comissari? Espero que no m'hagi molestat per res. Vaja, comissari, a vostè també li interessen els grans criminals?
Una carta amenaçadora. I per això m'ha molestat? Hi ha una herència pel mig? La seva fortuna és considerable. I el testament? Algú vol impedir que la seva mestressa vagi al notari. Doncs ja hem trobat la culpable i aquí hem acabat. Adéu, senyors. Què vol dir? Que al testament la senyoreta Claire ho hereta tot i per tant és l'única que hi té alguna cosa a perdre. És una noia molt honrada. Senyor comissari, intueixo que no ens ho hauríem de prendre a la lleugera. Vaja, ara té intuïcions lampion. El que em faltava. No és prudent, senyora. La prudència és el cementiri dels somnis, senyoreta Tuló. Deixi'm en pau! Es pensa que em resignaré a aquesta vida d'invàlida? Ho veu? No necessito ningú. Senyora. Senyora, no sap dir res més. I si parlem de vostè? No sóc un bon tema de conversa. Un defecte. Segur que deu tenir un defecte dels grossos, com tothom. A part de ser mortalment avorrida, això també. Veig el mal per tot. Aquí, en aquesta casa? Per tot. I sobretot aquí. Ara comença a interessar-me. Dels que somriuen, per exemple. Em fujo com de la pesta. És fàcil amagar-se darrere d'un somriure. Pensa en algú en concret, potser? És l'hora de la medicació. Ara ja torna a avorrir-me. Molt bé. Diguem que accepto. Com entrem al castell? Diu que la seva mestressa és al·lèrgica a la policia i per acabar-ho d'adobar, aquest cap de setmana ha convidat un grapat de feministes. I li puc assegurar que aquestes bruixes no ens aprecien gens ni mica. Jo tinc una idea, però segur que no els hi agrada. Tu digues. 2 convidats no vindran, la Justine Mericourt i el seu marit. Han avisat per telegrama, però només ho sé jo. És una militant de Lieja que escriu llibres. La senyora no l'ha vist mai. I què vols dir? Un de vostès podria passar pel seu marit. La dona ja és més delicat. M'imagino que no tenen efectius femenins, oi? Dones a la policia? Ho deu dir de broma. Dimitiria immediatament. A mi em veu com un marit que s'acoquina davant de la seva dona militant? No. I això que podria ser divertit. Quan era petit volia ser actor. Li havia dit mai? Una mica ho és, no? De fet, no és una mala idea. Queda el problema de la dona. Doncs sí. L'haurem de buscar. Per què em mira així, comissari? No, ni pensar-hi. I què més? És sorprenent, oi? Ridícul, diria jo. No. Potser amb una mica més de pit. No se'n rigui de mi. No sé per què he acceptat de fer la prova. Li recordo que jo no li he portat aquest cas. No ho oblidi. La perruca li està bé. Oh. Qui hi ha? En Menard, comissari. Un paquet per vostè. Passi. Està sonat. Segui, confia en mi. No! Passi. Perdoni, no sabia que tenia visita. Senyoreta? No és una visita. Es tracta d'un interrogatori. Ah, sí? És una visionària perillosa. Una militant que somia d'aconseguir el dret a vot. Oh, ja em fa la cara. Sí, sospitem que volia posar una bomba al Senat. Una bomba? Sí. Ajudi'ns a interrogar-la i a fer-li cantar els noms dels còmplices. Vostè és l'home idoni per aquesta situació. M'afalaga, comissari. No. Fa temps que l'observo al despatx i sempre penso aquest home es mereix més. Ah, sí? Sí, però Menard, sense compassió, Vinga. O sigui que la senyoreta no vol parlar. I com es diu? Més fort, no la sento. Ja ho veig. La
senyora s'han passat la llengua. La senyora Benjica fent punyetes, talós! Aviam si li he d'ensenyar bones maneres. Prou, Menard. Ja n'hi ha prou. Ja està? Sí, ja li hem sentit la veu. Que Déu-n'hi-do. És molt bo, Menard. Molt bo, molt bo. Al seu servei. Ja pot marxar. Què, ho veu? Sempre que pot em deixa en ridícul. Però què diu, si ho ha fet molt bé? Oi que ho ha fet molt bé? Sí, molt bé, molt bé. No s'ha donat de res. En Menard és imbècil. Però el veu cada dia i no l'ha reconegut. A més, no en sé res de feminisme. No sé qui és aquella tal Justine Mericourt. Em clissarem de seguida. Justament he dut un llibre seu. Té. A veure, Justine Mericourt, el sexe oprimit. Això promet. Sortim al carrer, senyores, i cridem als homes que tan malament governen aquest món. Senyors, ja és hora de tornar-nos la llibertat. Tingui, llegeixi-se'l aquesta. D'això res. Emil, m'has promès que m'ajudaries. He fet una bestiesa. Espero que li agradi. Ben mirat, ara som com marit i muller. Tingui. Que no és carnestoltes, comissari. En què penses, amor meu? Estàs bé? He tingut un somni. Tranquil·la, tot anirà bé. La teva mare no es resistirà al meu encant. No seria l'única. No res. Em dic Justine Mericourt. Hola. Hola, Justine Mericourt. Molt de gust. Què tal, Lampion? Estic a la pell del personatge? Tot plegat és excitant, oi? M'ho passo bomba, comissari. Posi més entusiasme, home. No me'n sortiré. Que sí, tot és qüestió de pràctica. El caminar, per exemple, va, camini una mica. Oh, comissari. Tampoc li demano la lluna. No és tan difícil caminar, va, ensenyi-m'ho. Les dones no caminen pas així. No sé com caminen les dones. No em passo el dia mirant-me-les. Una mica més de gràcia, de lleugeresa. Imagini's que és una papallona, una papalloneta ben bonica, no una vaca. Així camina una dona. Miri, Lampion, així. Tingui, l'ajudarà. A caminar? No, posi-se'l sobre el cap i miri de caminar sense que li caigui. I amb lleugeresa, sisplau. Vinga. Miri, practiqui tota la nit, si cal, no ho sé. És que també he de llegir aquest llibre. Doncs alterni-ho. Camina, llegeix. Llegeix i camina. Segur que se'n sortirà. Camina, llegeix. Llegeix, camina. Hola, em dic Justine Mericourt. Hola, Louis. Puc saber on era? A l'illa, senyora. En una cita romàntica, espero. Està tot a punt? Sí. La Justine Mericourt i el marit han confirmat que venen? Sí, el seu xofer els recollirà a l'estació aquesta tarda. Perfecte. Ai, Angelet, just a temps. El sexe oprimit ens espera. Hola, senyoreta. Hola, Louis.
No ha canviat gens, encara es posa vermell. Li presento en Mathieu Vidal, el meu promès. Hola. Encantat. La mare està llevada? Sí, és al jardí, amb la Clemence. La senyora passa molt de temps amb ella. Ah, sí? Bé, les aniré a saludar. Fins després. Sí. S'encarrega de l'equipatge? Espera'm, reina. Primer prefereixo veure-les soles, per temptejar el terreny. Louis? Sí? Li vol ensenyar la finca en Mathieu? És antic, el castell, oi? Segle XVII. No és ben bé un castell. És una torre. Una torre? Una casa d'estiueig. Una vila de vacances. Tingui, agafi l'equipatge. L'habitació verda. Em sap greu, però l'he de deixar. Un assumpte urgent. Sasha Guitry va dir: la meva dona i jo vam ser feliços durant 25 anys. I llavors ens vam conèixer. Hola, mare. Vaja, un fantasma. Què t'has fet als cabells? El món al revés. La filla critica la mare per anar a la moda. Recordes la Clemence? S'ha tornat molt guapa, no trobes? Hola. Hola. Aquest llibre t'aniria molt bé. El sexe oprimit, de Justine Méricourt, que és de Lieja. Si vols, te'l deixo. No és ben bé el tipus de literatura que m'agrada. Aquestes dones que somien de semblar-se als homes. Doncs t'aconsello que no et quedis aquest cap de setmana. Ve la Jeanne Weiss. Ja saps, la Jeanne Weiss, la meva gran amiga que defensa el dret a vot. Hi haurà més convidats, però són una sorpresa. Per cert, Clemence, m'agradaria molt tenir-te a la taula aquesta nit. Però, senyora, No se'n parli més. Fa calor, no trobes? Clemence, porta un parasol per la senyora. Però què dius, si no tinc gens de calor? Clemence, sisplau. Sí, senyoreta. És curiós, no trobes? Per fi em decideixo a fer testament, demano hora al notari i qui apareix per aquí? La meva filla, que feia mesos que no la veia i que em diu mare. No et pensis que em faràs enfadar. Per què? Va bé enfadar-se. Tota la vida he somiat d'enfadar-me. M'encantaria que fossis diferent de la noia que vaig ser jo. Un cigar? Saps prou bé que no fumo. No ho sé. No en sé res de tu. Ets tot un misteri. Mai has intentat entendre'm. No em van ensenyar a estimar. Només em van ensenyar a obeir. Em van dir que em fiqués al llit amb un que havia de tractar de marit. Vaig obeir i vas néixer. On vas? No hauria d'haver vingut. Et faig nosa. Sempre t'he fet nosa. Bon dia, general. Perdoni. L'he espantat? M'he perdut. Em dic Mathieu. Clemence, molt de gust. Parlava amb algú? Amb Napoleó. I està bé? Està una mica deprimit. Què fas, Clemence? I el parasol? Perdoni'm. Adéu. Adéu. Espero que no hagis desfet les maletes. Per què? No ens quedem. Què ha passat? Claire, fugir no soluciona res. Tens res millor? Parla amb ella. Creus que no ho he provat? Però no m'estima. Segur que t'equivoques. Què passa? Vols quedar-te, oi? Segur que t'ha agradat la Clemence. Et penses que no he vist com te la miraves? Ja hi tornem a ser. Per què t'interesso, Mathieu? No sóc guapa. Sóc gelosa. No tinc sentit de l'humor. I pots afegir-hi, dic bestieses. Cada cop que et mira una dona és com si m'esquincéssim per dins. Penso, aquest cop s'adonarà que viu amb un monstre. Vols parar? Com vols que no ho pensi? No recordo ni un sol petó de la mare. No se li fan petons a un monstre. Si fos pobre ja m'hauries deixat. Perdona'm.
No ho volia dir. Sóc la senyoreta Toló, la nova infermera. Perdoni, no tinc temps. Al final no ens quedarem. Ja sé que no m'hi hauria de ficar, però... La seva mare... La meva mare, què? Té molt males influències. No em diu res que no sàpiga. La Jean Weiss, que vindrà aquest vespre, la manipula totalment. La seva mare s'ha gastat una fortuna amb les dones que reclamen el dret a vot. Me n'he d'anar. I després la Clemence, que és una hipòcrita. Escolti, m'ho ha enviat vostè, això? Però... que curiós. Què? El senyor Servé va rebre una carta ahir amb un sobre igual i la mateixa lletra. Parlava d'un assassinat. Un assassinat? És preciós. Dissenyat per un gran modista, un model únic. No me'l podria posar, és massa bonic per mi. Res és massa bonic per tu. No només no passaràs vergonya al sopar, sinó que estaràs radiant. Jo fa molt de temps que no me'l poso, i amb unes sabates de conjunt... Ai, gràcies. Gràcies. Perdoni, no estic acostumada que la gent sigui tan amable amb mi. Oh, t'envejo, tan despreocupada, tan espontània. Endavant! Ah, no te n'has anat. Ja ho veus. Què et sembla? Li anirà perfecte, oi? Sí, mare, li anirà perfecte. En fi, les deixo. Gràcies. Fins al vespre. Et presento en Mathieu Vidal. Ens casarem. Oh. Els meus respectes, senyora. Suposo que la Claire ja li ha parlat malament de mi. Molt malament, estigui tranquil·la. Si té sentit de l'humor i tot, per fi. I ens casarem, mare. Sí, no sóc sorda, ja té sentit. Molt bé, l'enhorabona, me n'alegro. Que sigueu feliços, fills. És el que es diu, oi? Per què ho espatlles tot? El meu casament va ser el pitjor moment de la meva existència. Vols que estigui eufòrica? No, però si no vols venir, tampoc passa res. Vidal, em vaig conèixer un de Vidal. Tenia una gran fortuna, propietari de cerveseries. Oh, però aquell Vidal va morir arruïnat i molt jove, si ho recordo bé. Era el meu pare. Oh, ho sento. Entens per què no volia posar els peus en aquesta casa? Et provoca. No ho pensa el que diu. Sabia que jo somiava portar aquell vestit. Ho ha fet expressament. Donaria el que fos perquè no m'afectés. L'odio. Ei, tranquil·la. Te'n vols anar? No. És el que ella vol. Detesto el gust d'aquest medicament. Posi'm-hi whisky, passarà més bé. Ja sap que l'alcohol i els medicaments... Em recorda un lloro que vaig tenir que sempre repetia les mateixes frases. Què se'n va fer? El vaig escanyar. És broma. Va desaparèixer. En aquesta casa desapareix tot. Per què ho diu? Tenia morfina al maletí i ha volat. I no sóc gens descuidada. La morfina és molt perillosa. Una dosi una mica massa alta pot matar. Miri, no em cau gaire bé, però d'aquí a voler-la liquidar... Vinga, per demostrar-li que vaig de bona fe, me'n passaré el medicament. Perfecte. Agafa calor i em suen les mans, comissari. És normal. Els actors abans de l'estrena estan nerviosos. Ah, tingui. Me n'oblidava.
Vol dir que cal? La credibilitat d'un personatge es basa en els petits detalls. Va, posi-se'l. No m'entra. Sí, insisteixi, Lampion, insisteixi. Ja està. Ja estem casats. Hola, senyora Mericourt. Benvinguda. Senyor? És un honor tenir-los aquí. Moltes gràcies. Avisaré la senyora que ja han arribat. Instal·lin-se a l'habitació i ja els vindré a buscar. Molt bé. Ja comencem. Tinc un mal de peus terrible. Aquestes sabates són massa petites. Camini d'una manera més femenina. Remenant al darrere, així, miri'm, fixi-s'hi, miri'm. Amb gràcia, així, Li recordo que interpreto una sufragista, no una meuca, que és molt diferent. I vostè és un marit submís. Molt submís. Com vulgui, reina. Molt bé, però tinga-ho present. La papallona. Lleugera. Vostè deu ser la Justine. Molt de gust. Encantada. No es pot imaginar la il·lusió que em fa conèixer-la. He devorat el seu sexe oprimit. Com diu? El seu llibre. Oh, sí. El meu llibre, El sexe oprimit. Tot bé? Sí. La meva dona es mereix el cotxe. Armand Mericourt. Jean Weiss. Molt de gust. El seu llibre ha obert els ulls a moltes Li dones. agafo la maleta? No, gràcies. Sovint la galanteria és una forma de menyspreu. Pobre Armand, no ho feia amb mala intenció, oi, amor? No. I ara? Trobo que no té pas accent. Accent? De Lieja. Ah, sí, no, m'ho diuen sovint. Passa de pare, de mare a filla. És així, no tenim accent. És bonica, Lieja? Sí, bé, tampoc diria tant. És una ciutat amb un centre i barris al voltant. Plena de gent. Plena de gent. I aquest vestit? Regal de la senyora. Regal de la senyora. Així no t'espavilaràs mai. M'ha convidat al sopar aquesta nit. Ah, mira-la, la princeseta. Treu-te aquest vestit de seguida i vés a fer-me un cafè. Treu-te'l. M'espero que surtis. Què vol dir aquest to? Sóc ton pare. Només te'n recordes quan et convé. Et penses que no veig com em mires? Però què t'imagines, marreca desvergonyida? A qui se li acut pensar així del seu pare? Treu-te el vestit, tu et... O em pagaràs? Tu ho has volgut. Què penses fer? No, sisplau! Li diré a la mestressa que la senyoreta Clemans no es troba bé i que es quedarà a l'habitació aquest vespre. No ho facis, t'ho suplico! Has de tocar de peus a terra, petita. Els somnis no fan bullir l'olla. És bonic, així, tot rosa. No trob? Pobres peus. Ser dona és un suplici. Oh, haurien d'obligar tots els homes a portar talons un cop a la vida. M'equivoco o el del carretó li ha picat l'ullet? Està gelós? L'aviso, això no m'agrada. Em nego a passar per un cornut. Té les cames molt boniques. Li havia dit mai? No se'n rigui de mi. És veritat, Lampion. De fet, si no sabés que és vostè... Ja, però sóc jo, o sigui que deixem-ho estar. Em posaria de genolls i li agafaria aquest pauet. Aquest pauet tan bonic. Però què fa? Sí! La senyora els espera al saló. Molt bé, ja venim. Gràcies. Què li passa? Per què fa aquesta cara? Si es pensa que m'agrada disfressar-me de dona, s'equivoca. Jo no sóc d'aquests. No abusi de la situació, que ja prou pena tinc. Ah, és pel seu amic. Sí, és ben plantat, en Louis Servet. No és insensible al seu encant. Ens esperen, comissari. Lampion? Les sabates. Oh. Ai, Déu meu. Què? Les arracades. Què passa amb les arracades? No les porta. Ai, m'ho diu ara.
Aquí no es troba res. Gràcies. Ah, estimada Justine, hi ha una cosa que m'intriga. Com és que vostè, que és l'autora del sexe oprimit, que descriu tan encertadament tots els horrors del matrimoni, no es va divorciar fa temps? La mare és la reina de la diplomàcia. És que el meu germà és una perla rara, no és com els altres. Vol dir que a casa la dona és ell? Vingui a visitar-nos i ho veurà vostè mateixa. Em sembla que l'hem ofès. Ofès? Gens ni mica. I els he dit que el meu germà és una joia. Oi, amor meu, que no estàs ofès? No, reina, gens ni mica. Ho veuen? No és com els altres homes, estrets de mires, dominants. És un home que escolta, i molt bé. I vostè, senyor Vidal, quina mena de marit serà per la meva filla? El que t'ha faltat a tu, mare. Oh, reina meva. Clemens, vine aquí. Et presento la Justine Mericourt. Bona nit. Senyoreta? I vostè, a què es dedica? Perdoni, li pregunto, a què es dedica? Estimar-me. I cregui'm, és una feina a temps complet. Proposo que ens asseguem a sopar. Em permet? Oh, bravo, bravo, que bonic, bravo! Un dia vaig llegir en una làpida el meu marit que va morir prematurament, la seva dona agraïda. Tinc una tieta a Austràlia. No l'he vist mai, però m'envia postals boniques. Sí, m'ha agradat molt. M'agradaria anar-hi. Un vi excel·lent, senyora. Sí, però no n'abusis, que ja saps que l'alcohol no et prova gens ni mica. Tranquil, amor meu, que estic molt bé. Què passa? Ho ha fet expressament. Vostè sap de tot. Posant-me aquí al costat de la Clemens és tan infantil. És expert. Està gelosa perquè sóc feliç. M'equivoco o m'ha tocat amb el peu? No, no s'equivoca. Doncs digui-li al peu que em deixi tranquil·la. Escolti, Justine, vostè també ha tingut problemes amb la justícia? La justícia? No me'n parli. Rei, posa'm una mica més de vi, sisplau. No. A Lieja tenim un comissari que es diu l'Associer. L'Associer no és broma, es diu així. Ai! Passa alguna cosa? No, tot bé. Doncs aquest l'Associer és descendent directe dels orangutans. És un misògin. Tan sols li agraden les dones en posició horitzontal i només d'una al llit. Reina, no beguis més. Deixa'm en pau, que no vaig begut. Ha dit begut? Com diu? Ha dit begut. Begut? No, volia dir que no he begut prou per anar borratxa. Esclar. Ja tinc ganes que sigui demà per escoltar la seva conferència. Conferència? He convidat una desena de dones molt influents que ens podrien ajudar a moure les coses. Com tu amb vostè. I ara aixeco la copa per la causa feminista. Mare? Mare? Vés-te'n, s'ha acabat la festa. Encara respira. Truqui a un metge. Tranquil·la. Tranquil·la. Ha recuperat el coneixement i la vol veure. Però l'aviso que està parcialment paralitzada i li costa expressar-se. Per què mai m'has estimat, mare?
Quan el pare es va morir em vaig sentir tan sola. Esperava que em parlessis, que em consolessis. No era diferent de les altres nenes, només necessitava que m'abracessis. I em vas apartar, com si et molestés. La Clemence. No he vingut a parlar d'ella. Ho sento. T'he de dir una cosa. Ara seu. Et vaig apartar de mi perquè et recordava massa el pare, sí, ja ho sé, m'ho has dit 1000 vegades. Estava embarassada, Claire. Què? Vaig tenir una altra criatura. Però què dius ara? Has de descansar, mare, ja en parlarem després. La Clemence és germanastra teva. Se t'ha acudit això per continuar amargant-me la vida? Si pogués estar ben segura que em desempallegaria de tu quan et morissis. Ahir vaig somiar que t'estrenyia el coll amb totes les meves forces i ni tan sols t'hi resisties. Somreies. Cuida-la molt, sisplau. Sóc una idiota. Les paraules que he esperat tant de temps no sortiran mai de la teva boca. T'estimo, Claire. Estic orgullosa de tu. Confio en tu. Claire. La llibreta. Tranquil·la, mare. Jo m'ocupo de tot. M'hauria pogut avisar. Em veu a mi fent una conferència? Va, de què es queixa? Si l'estrella ha sigut vostè, tenir un públic més nombrós li hauria d'agradar, no? Està gelós. Com pot ser? Jo? Esclar que no. Segurament ara s'anul·larà tot. Però em preocupa la morfina desapareguda. Miri, ho farem així. Vostè s'oferirà a passar la nit a l'habitació de la mestressa. Jo vindré després. I vostè, Lampion, vagi a investigar a casa dels Fernand. Podria ser que la jove Clemence també corregués perill. Hi ha algú? Què busca, preciosa? Voldria parlar amb la Clemence. Una copa? No, gràcies. El faig jo, l'Oriel. D'acord, una gota. Així m'agrada. Vostè és una dona, com Déu mana. No com les altres amigues de la senyora. Gràcies. Si hagués pogut, me n'hauria anat fa temps. Hi ha massa secrets aquí. I volta el diable. Com? Vostè com es diu? Justin. És maco? Segur que la Clemence no hi és? No s'amoïni que no ens molestarà. M'agrades, guapa. Tens estil. Sóc una dona casada, senyor. Així per què has vingut? Deixi'm estar, sisplau. Ets com totes les altres. Et fas pregar, però en el fons te'n mors de ganes. Fas bona olor, duquessa. Deixa-la, pare. Tu no t'hi fiquis, malparida. Fot al camp. És una convidada. La senyora no em dirà res. Sin massa coses. I en l'estat en què es troba. Deixa-la o demanaré auxili. Puc esperar. Gràcies. Quan va morir la mare es va tornar violent. Ha dit que per aquí volta el diable. Que estrany, no? Es referia a l'Alexina, la germana de la mare. No sé per què, però la detesta. M'envia unes postals precioses. Miri.
És Austràlia. Bonic, oi? Bé, val més que no ens quedem aquí. Aniré a dormir al castell. Bé? Ah, és vostè. He vingut a veure si l'Elisabet necessitava res. Li han donat un somnífer. Ja em quedo jo amb ella. Gràcies. Bona nit. Bona nit, senyor Mericourt. Bona nit, senyoreta. Vostè també considera els compliments una forma de menyspreu? Depèn. És una de les dones més torbadores que he conegut mai. És un home casat. Oh, no em digui que es fixen aquests petits detalls. Som molt liberals, la meva dona i jo. La fidelitat és de petit burgesos. Em sap greu, senyor. Però no és el meu tipus. Ah, i quin és el seu tipus? La seva dona, per exemple. Que dormi bé. No m'ho crec. Com se sap si estàs enamorada de veritat? És com un tro al pit. Com milers d'onades que et fan rodar el cap. El cor es posa a galopar a la més mínima mirada. Estàs contenta i neguitosa. És com si la Terra girés per l'univers a una velocitat inimaginable. Que bé que descriu les coses. És exactament el que he sentit aquesta nit. Louis, ja me n'encarrego jo. D'acord. Fins demà. Fins demà. Tota la nit amb un mosquit. Miri. Diuen que només piquen les femelles. No m'estranya. No l'havia vist mai tan relaxada. Tot bé? Sí, dorm com una criatura. He pensat que li agradaria. Gràcies. En fi, els deixo. Louis. Sí? No, no res. En puc prendre? Sí, faci. Gràcies. Miraré de dormir un parell d'hores, si pot ser.
fes fred, Tex. En fi, tant se val. Obri bé els ulls, d'acord? Comissari. Justin? Sí? Tot bé? Molt bé. Ja no necessita el lavabo? No, ja pot passar. Gràcies. Louis? Louis! Comissari! Comissari! No pot ser. Què li passa avui a tothom? Bon dia. Bon dia. No he pogut dormir. Jo tampoc. M'agrada venir aquí al matí. És com si l'univers fos meu. És que l'univers és seu, Clemens. Tranquil·la. Tranquil·la. La senyora és morta. Déu meu. Però com hi ha caigut? M'hi jugo el coll que el cafè duia droga. Em descobriran. Miri quina fila faig. Ha perdut un pit. No pot ser. Sí? I doncs? He interrogat el servei. Hauria pogut ser qualsevol. Però si les anàlisis revelen traces de somnífer, la Claire serà la sospitosa principal. De matar la seva mare? No, impossible. L'he trobat. El què? Comissari. Estic aquí d'incògnit. O sigui que no em diguin comissari. Bé, agafi la tassa de l'habitació de la difunta i que la duguin al laboratori. I vull l'autòpsia del cadàver el més aviat possible, d'acord? Au, va.
Què fas? He vist una sospitosa. És perillosa. Molt perillosa. Val més que treguis l'arma. Mans enlaire, no et moguis. No t'esperaves tornar-me a veure, noia? El comissari es quedarà parat. Vinga, mans enlaire. Però què fan? Aparti, senyora, que hem de detenir una terrorista perillosa. Que està sonat? Es pensa que són algú perquè porten uniforme? Dutrier, encarrega't de la senyora. Potser és una còmplice. No es mogui. És al·lucinant. Escolti, deixi'm estar. A què ve això? Gira't. Les mans darrere l'esquena. És escriptora. Es molesta això, oi? Aprenguin a tractar millor les seves dones. Què és aquest escàndol? Aquest imbècil vol detenir la seva dona. Deixi-la estar i marxi. M'ha impressionat, Armand. Quina autoritat. M'agradaria quedar-me a soles amb ella. Esclar. Hem d'acabar aquesta farsa. No puc més. Si volem desemmascarar el culpable, hem de fer els nostres papers. Ahir en Louis va sorprendre la Jean Weiss a l'habitació de l'Elisabeth. Buscava alguna cosa. Ara es mirarà els papers de la mestressa perquè no se sap mai. El senyor Fernand també sap coses. Va parlar de secrets, tot i que anava begut. Torni a interrogar-lo. No podré ser, comissari. Per què? Em volia violar. Ha dit que anava begut. Anant serè, no se li tirarà al damunt. Vostè ho diu perquè em troba lletja, però ell no m'hi troba. No, que no. Que sí, per vostè les dones lletges no existeixen. Ni se les mira, les lletges. Per vostè o són guapes o res. Però de què parlem, lampion? Potser s'ha comès un assassinat. Primer esmorzem, perquè ho sento, però amb l'estómac buit no puc fer res. Oh, pari de mirar-me així, va, anem. Miri. Ho he trobat sota el coixí. El coneix? No de res. Què hi feia aquest retrat sota el coixí? Ni idea. Li demanaria que fos discret. Esclar. A quina hora anava el notari? A 11:15, però ho pensava anul·lar. No ho faci. Vull que hi sigui present, senyoreta Toló. Molt bé. Louis, digui a la Clemence que també vull que vingui. Entesos. M'agradaria quedar-me sola amb ella. Com està? No sé què faré ara. Ni tan sols tinc diners per anar-me'n a Austràlia. Jo estic tan perdut com vostè. Almenys té la senyoreta Claire. No és tan senzill. Creus que estimes una persona i llavors coneixes algú i les certeses s'esfumen. Estic enamorat de vostè. No em digui això, no està bé. Vagi sant, sisplau. T'estimo. Si en tingués el més mínim dubte, callaria. Però com podria negar el que ens passa? No, no pot ser. La senyoreta Claire s'empiparà. La infermera té raó. Diu que és culpa meva que la senyora s'hagi mort, que només porto desgràcia. Però qui s'ha cregut que és? Aconseguiré diners i marxarem tots dos. A Austràlia, si vols, però m'has de creure. T'estimo. Perdoni'm un moment. Clemence, la senyoreta Claire vol que vingui al notari. A les 11 al castell. ...23 de juliol del 1915. L'Emma m'ha fet entendre que la nostra relació no pot continuar. No m'atreveixo a dir-li que estic embarassada d'ell.
Tant de bons haguéssim conegut uns anys abans. El que em faltava, apa. Segur que ho ha fet expressament. Expressament? Perquè així li hauré de comprar un vestit nou. Ja està bé, no? Ah, Louis. Se'l veu molt capficat, oi? Sí, no sé com avisar a totes les convidades per anul·lar la conferència. Res d'anul·lar-la. Al contrari, hem de convèncer la senyoreta Claire que l'ha de mantenir. Si no, no tindrem cap motiu per quedar-nos i la gent tampoc. No penso fer el ridícul davant de totes aquelles dones. És un ordre, estimat Lampion. Es manté la conferència i punt. S'ha acabat. A més, ho farà molt bé, oi, Louis? Ah, sí, segur. I una altra cosa, entre els papers hi havia uns reconeixements de deutes. Va fer préstecs de sumes importants a la senyoreta Weiss. Ah, que interessant. Devia ser això el que buscava ahir a la nit a l'habitació. Vinga, a treballar. Sobretot, Lampion, pensi anar a interrogar el guarda, d'acord? Ah, ara la buscava. Un croissant? No tinc gana, gràcies. Oh, ahir em va enganyar. Segur que li agraden els homes, sobretot els més virils, però és massa orgullosa per reconèixer-ho. Jo de vostè aniria amb compte. Un dia vaig bufetejar un senador. Oh, què diu ara? Vaja, Déu-n'hi-do. S'ha mort la meva millor amiga. Una dona molt generosa. Per què ho diu? És el que tinc entès. Es veu que prestava molts diners. Que tingui un bon dia. De veritat creu que l'han assassinat? No ho sé. De fet, ja l'havien mort. Què vol dir? Obligar-la a casar-se amb un home que no estimava. No li sembla un crim? Es va passar la primera meitat de la vida dient que sí i l'altra meitat penedint-se'n. I a vostè què l'han obligat a fer perquè sigui tan desconfiada? Això l'intriga, oi? Una dona insensible als seus encants. No és normal? Deu amagar alguna cosa monstruosa. Va, vostè guanya, accepto. El què? El croissant. L'estupidesa em fa venir gana. No em digui que em seguirà amb aquesta safata tot el dia, eh? Mira, en Sherlock Holmes. Em va perfecte. Tinc. Ah, d'acord. Em deixa parada amb aquesta audàcia. És una persona curiosa. I veig dos homes en vostè. El marit dòcil i l'aventurer. La deixo triar. Mai deixa anar la presa, eh? Mai. No et creuràs qui he enxampat fent-se un petó. La Clemence i en Mathieu. Potser m'he equivocat amb aquell noi. Em pensava que li interessaven els diners de la Claire i mira'l, amb una que no té ni 5. Te n'hauries d'alegrar. Per què ho dius? Ja me n'he donat que t'agrada la Claire. Que vagi bé, Emil. Espera, Louis, perdona'm. Em sap greu. Entenc com et sents. Quan tenia 17 anys em vaig enamorar bojament. Vaig sentir com un tro al pit i milers d'onades que em feien rodar el cap. Però tenia por. I no li vaig dir res. Ara em penedeixo d'haver-me avergonyit dels meus sentiments. No m'ho havies dit. Era algú que conegués? Va ser fa temps. Digue-li, Louis. Per més remota que sigui la possibilitat, ho has d'intentar. Sí, hi parlaré. T'ho prometo. Ah, si busques el guarda, l'he vist baixar al celler. No m'estranyaria que es begués els vins de la senyora. Potser el deixaré mamar una mica més. Gràcies, ja he acabat. No ha vist pas en Mathieu. No. Sento que sóc injust amb ell. La gelosia és un sentiment horrible. Demano a Déu que m'ajudi, però no ho fa. Vostè mataria per amor, Louis? No ho sé pas.
Aviat serà l'hora d'anar al notari. La mare tenia raó amb vostè. És tan discret. És la Clemence, oi? Com diu? Sé que està enamorat d'ella. Què espera per dir-li? Endugui-se-la, jo l'ajudaré. Potser a Austràlia, com vol ella. S'equivoca, no sento absolutament res per ella. Llàstima. Somio en una altra. Però aquesta altra és inaccessible. N'estàs segur? Sí. Déu meu, que complicats que som. Vinga, anem al notari. Si no arribo a insistir, hauríem marxat sense vostè. Gràcies. Agraeixi-li a la senyoreta Claire. No té cap obligació de donar-li res. Creu que... Va, no es faci passar per ingènua. Per què es pensa que anem al notari? Si la senyora hagués sigut més previsora, hauria fet el testament abans i hauríem de reflexionar tots plegats. Vostè, per exemple, si li passés res, li agradaria que heretés el seu pare? Això no. Si tingués diners, voldria deixar-los a la meva tieta. Si ni tan sols la coneix. De vegades no cal veure una persona per conèixer-la. Sigui com sigui, sense testament, ho heretaria tot el borratxo del seu pare. D'acord? És un home perillós, senyor Mericourt. Davant de vostè deixo anar les confidències fàcilment. Perillós? No exagerem. Entre nosaltres hi ha algú molt més perillós que jo, que potser ha matat. I que hi podria tornar. Té una manera curiosa de festejar una dona. Tinc ganes de besar-la. Però com sé que no faria un petó als llavis d'una assassina? Per què mataria una amiga? No ho sé. Potser li devia molts diners. És pervers, Mericourt. Pervers i manipulador. I doncs, senyoreta Laroche Vicent? A falta de testament, no sé què li hauria deixat la meva mare a cadascun de vostès. Però estic segura que hauria estat molt generosa. El senyor Servet rebrà la suma de 50.000 francs. La senyoreta Toló, 15.000 francs. I la Clemence Mousson, 100.000 francs. Són molts diners, Claire, li agraeixo. Només fa 6 mesos que hi soc. No m'esperava una suma així. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Puc parlar amb vostè? Senyor Fernand? Senyor Fernand? Senyor Fernand? No et facis la poruga. Sé per qui has vingut. És pel que em va dir ahir. Ahir va ser ahir. Quina guapa, et faré tocar les estrelles. Em va parlar d'un secret. El secret és que m'agrada. Si se m'acosta, cridaré. I tant que cridaràs, guapa. Però no et preocupis, les parets són gruixudes. L'imbècil del teu marit no sentirà res. L'aviso que el decebré. M'estranyaria. Pomerol 1900. No el podem fer malbé. Deixa't fer, princesa. Senyor Fernand. Un petonet. Només Deixi'm un anar. petonet. Deixi'm d'una vegada! Però això què és? Ja li he dit que el decebria. Merda. Ara t'ensenyaré a enfotre't de mi. Ah, Lampion, l'he buscat per tot arreu. La senyora Laroche Vicel la van enverinar, però el forense diu que això no li va causar la mort. La dosi no era prou alta. L'Elisabet va morir asfixiada. Que m'escolta, Lampion?
No ho aguantaré. Ara no és el moment! Arriben les convidades. Molta sort, Emili. Compte, no se li ha de dir mai molta sort a algú que està a punt de sortir a l'escenari. Porta mala sort. Se li ha de dir molta merda. Però, on va? Molta merda! No, no s'amoïni. Vingui. Hola. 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 Benvingudes. Què fa? No ho sé. Vagi a buscar-lo. Faci alguna cosa. La policia creu que l'han assassinat. Sí, ho he sentit a dir. Ja sé què em diràs. És normal. Ho entenc. Però ja ha passat la tempesta. Pel millor i pel pitjor, com se sol dir, oi? El pitjor ja ho tenim superat, t'ho prometo. No em facilites les coses. T'estimo. M'han fet falta aquests 2 dies horribles per adonar-me de com t'arribo a estimar. Me'n vaig, Claire. Vols venjar-te, és normal, després de les barbaritats que t'he dit. Però no em deixis, Mathieu. Jo també he entès moltes coses aquests dies. Què has entès? Que ja no m'estimes? Que t'has enamorat perdudament d'aquella fresca? Ella no compta, Mathieu. Te l'has trobat per casualitat. Passàvem per un moment difícil. S'ha acabat, Claire! Ho sento, però s'ha acabat. Vols que faci veure que t'estimo? Que doni la raó als que es pensen que em caso per diners? El respectaries un home que fes això? La Clemence està disposada a tornar-t'ho. Vés-te'n amb aquella bandarra, que t'ha encisat com va encisar la meva mare! I no em vinguis a plorar quan t'adonis de la bestiesa que has fet! Us mataré! Us mataré a tots dos! Jan, em sap molt de greu. No parlaré, no m'hi veig amb cor. És clar que sí. La Justine Méricourt no es rendeix, la necessitem. Si defalleix, defallim totes. Li agraeixo. La gent que ha vingut a escoltar-la. Té ànima de revolucionària, Justine. No renunciï al seu destí. Pensi en l'Elisabet, en les que han malbaratat la vida a causa d'una societat arcaica i injusta. D'acord, però necessito una mica de temps. Gràcies, Justine. Gràcies. Què passa? Sort que el trobo.
He patit una agressió. Una agressió de qui? D'aquella dona, la Mary Court, la que escriu llibres. Què ha passat amb aquella senyora? Aquella dona és un home. Com? Però què s'empatolla? És un home. Ja ha tornat a veure? Potser vaig begut, però és un home. Último, tanca la boca o el denuncio per robar vins al celler. I acabarà a la presó. Entesos? Va, fora! Què has fet? Què has fet? Sisplau, m'agradaria que dediquéssim uns moments a recordar l'Elisabeth Laroche-Wiesel, gràcies a la qual ens hem reunit aquí. Havíem de mantenir aquesta trobada que ell havia esperat amb tanta passió. Sense més preàmbuls, cedeixo la paraula a una dona extraordinària, l'autora del Sexe oprimit. Em refereixo, és clar, a la Justine Méricourt. De fet, jo no sóc una dona. Vull dir que jo no sóc una dona extraordinària. Sóc com totes vostès, víctima de les burles i la discriminació. El món està governat per una colla d'orangutans que es pensen que les dones no tenen més cervell que les papallones. S'imaginen una papallona votant? La papallona vola, però no vota. I nosaltres no podem fer ni una cosa ni l'altra. Volem viure lliures. Sentir-nos orgulloses del nostre sexe. Volem expressar les nostres diferències i gaudir dels mateixos drets. Bravo! Aturi el discurs, lampion! Tenim un segon cadàver entre mans. S'ha acabat la comèdia. Louis, doni-li roba d'home a l'inspector. Ostres. És impossible. Ho has sentit? Sí, és increïble. N'està orgullós? És indigne d'un policia el que ha fet. Guardis les lliçons per vostè. No està lliure de culpa en aquesta història. Estava enrabiada, però jo no l'he mort. He vingut a oferir-li més diners perquè em deixés en Mathieu. Quan he entrat me l'he trobat a les escales. Ja era morta, li juro. És culpa meva. És culpa meva que hagi passat això. Hauria d'haver parlat abans. Així aquest era el seu famós secret, senyor Fernand? La Clemence no era filla meva. Ni de la meva dona. No podíem tenir fills. Era filla de la senyora Laroche-Wiesel. Va, borratxo, no sap el que es diu. Tinc el cap ben clar. Vingui. Vam conèixer la senyora a Suïssa. Estava embarassada i de seguida em vaig adonar que era un embaràs secret. Ens va proposar d'adoptar la nena i venir a treballar a casa seva. No ens ho vam rumiar gens. La meva dona només estava per la nena i jo vaig deixar d'existir. No havia sentit mai tants disbarats. No s'ho inventa. La Clemence era germanastra meva. Ho sabies quan has anat al notari? M'ho va dir ahir la meva estimada mare. Que se'm castigui per això, però no per un crim que no he comès. Sí, l'has matat tu! T'ho he vist als ulls que l'havies matat, monstre! Senyoreta Toló, abans ens ha vist, oi? No estava furiosa? No s'ha posat a trencar-ho tot i ha amenaçat de matar la Clemence? Sí. Agents, endavant. Sóc innocent. Li dic que no he estat jo.
comet un error. Qui més podia odiar la Clemence? Qui podia perdre molts diners si la senyora Elisabet reconeixia l'existència de la seva filla i li deixava una gran part de la fortuna? Pensi el que vulgui. La Claire no és culpable. Què passa? Per què em mira així? Ah, encara està empipat amb mi per allò d'abans, però li ha sortit un discurs perfecte. De pot no em fa plorar. Sí, sí. Necessita res més de mi? És clar que el necessito. Una escena del crim sense en Lampion és com un borratxo de rom sense rom. Faci un escorcoll. Tot plegat em sembla massa evident. A la pregunta de si Claire Laroche Wiesel és culpable d'homicidi voluntari contra la persona de Clemence Mouzon, el jurat ha respost que sí. Condemnem l'acusada a la pena de mort. Ocupat. Però es pot saber què fa el Lampion? Provo el seu mètode, medito. No faci el burro i surti, va! N'hi ha més de vàters. Sí, però jo necessito què? Cadascú té les seves manies i els seus rituals. Oh, sisplau, Lampion. El senyor Fernand. Què li passa? Va tenir un accident i es va matar. Surt al diari. Vaja, em sap greu, però a mi què m'importa? Miri el cotxe que conduïa. Ni vostè i encara menys jo ens el podríem permetre. Vol dir que... Crec que algú li va pagar perquè callés. Anem. Se'm fa estrany tornar aquí. Alguna cosa se'ns va escapar. N'estic segur. Ens gestarem el que calgui, però ho esbrinarem. Vinga, va. Vagi amb molt de compte. Ha trobat alguna cosa? No, però aquí falta una capsa metàl·lica on la Clemence guardava les postals de la seva tieta Alexina. Ah, Què? una postal. Devia caure. És d'Austràlia. No, no és d'Austràlia. Miri. No veig res, comissari. El segell, Lampion, el segell. El segell? Quan era petit col·leccionava segells. I li puc garantir que aquest mata-segells és una imitació. Algú li volia fer creure a la Clemence que la tieta li enviava postals des d'Austràlia, però en realitat les escrivien aquí mateix i es barrejaven amb la correspondència normal i corrent. Però per què? Si responem a aquesta pregunta, Lampion, potser podrem salvar de la guillotina la senyoreta Claire. Bé, què en sabem d'aquesta tieta Alexina? No gaire res. Fa uns 20 anys se'n van a Austràlia. Van intentar localitzar-la per l'enterrament de la Clemence, però no van poder. Ella també ha desaparegut. Què vol dir? Hi havia una foto de la mare adoptiva de la Clemence i de l'Alexina. Vostè l'ha vist, aquesta tieta misteriosa? Sí, però no m'hi vaig fixar gaire i era una foto antiga. I ja no hi és. Potser algú vol impedir que li reconeguem la cara. Aquí ja no hi tenim res més a fer. Vingui. Doncs sí, la Clemence Mouzon va voler parlar amb mi. Acabava de saber que havia heretat 100.000 francs, una suma que li havia donat generosament la senyoreta Claire i volia que l'ajudés a fer el testament. A favor de qui? De la seva tieta, Alexina Cuvier. Ja ho tenim. L'Alexina Cuvier heretarà els 100.000 francs. És més, a la Clemence la van reconèixer oficialment com a filla de l'Elisabet Laroche Wiesel. Heretarà la meitat de la seva fortuna. I aquesta Alexina l'ha vista en persona? No, tot es va fer a través d'advocats. Sisplau. Digui'm. Per vostè. Gràcies. Sí, digui.
Gràcies. Males notícies? S'ha denegat la petició d'indult. Demà executaran la Claire. El gran eco del nord! La diabòlica executada! La diabòlica executada! Comprin el gran eco del nord! El gran eco del nord! El gran eco del nord! La diabòlica executada! La diabòlica executada! Comprin el gran eco del nord! La diabòlica executada! La diabòlica executada! Sisplau, senyoreta Cuvier. Segui. Vinc de seguida. No, quedis asseguda. Té mal als ulls, senyoreta? Un bon titular, no li sembla? I podria tornar a sortir ben aviat. La diabòlica no era qui ens pensava. No li presento l'inspector Lampion, em sembla que ja el coneix. Lampion, faci el favor d'ajudar la senyoreta a treure's les ulleres. Senyoreta Turó, quina sorpresa. És un plaer tornar-la a veure. De debò. Li agraden els contes? En Lampion els explica molt bé. Vinga, Lampion. Hi havia una vegada... Hi havia una vegada una dona que vivia a Austràlia i a qui la vida mai li havia somrigut. Que li direm Alexina, si no li fa res. Continuï, Lampion. L'Alexina tenia una germana que li va escriure abans de morir per revelar-li un terrible secret. La seva filla... Que li direm Clements. Sisplau, perdoni, no l'interrompo més. No. La Clemence, doncs, no era filla seva, sinó d'una de les dones més riques de França, la senyora Elisabeth Laroche-Wiesel. I això... Comissari! Perdó. El destí per fi somreia a l'Alexina, que va idear un pla diabòlic. No he vingut aquí a escoltar els seus contes absurds. Doncs aquest conte se li va acudir a vostè. Va escriure a la seva neboda per consolar-la, però sobretot per establir-hi un vincle ben estret. Era una hipòcrita. Va tornar a França amb una identitat falsa i va aconseguir que la contractessin com a infermera a casa de l'Elisabeth Laroche. Va ser ben fàcil. Ningú la suportava. No havia conegut mai una dona tan horrorosa. Perquè vostè és un àngel, esclar. Un àngel que enviava unes postals precioses d'Austràlia. Molt mediocre, per cert, la seva imitació del matassegells. Un àngel que envia cartes anònimes anunciant un crim. Un àngel que se les empesca per incriminar la Claire. Potser era l'única per qui sentia certa simpatia. Sa mare no l'estimava. La meva a mi tampoc. Segons com, això uneix. Va influir en la Clemence perquè fes testament a favor de la seva tieta, l'Alexina Cuvier, és a dir, vostè. Com a resultat, vostè heretaria una fortuna. Què passa? M'ho ha promès. Oh, sí, perdó, m'embalo. Li prometo que el pròxim cop li deixaré l'explicació final. La senyoreta Toló n'és testimoni. És molt bo, comissari. Però ha enviat una innocent a la guillotina. No fiqui el dit a la nafra. Hi penso nit i dia. No puc dormir. Vostè creu que els morts ens persegueixen? No se'n penedeix gens? Mai he sentit estimació pel gènere humà. Què passa, Lampion? No ho sé, comissari. No pot ser. És morta. És morta. Encengui, senyoreta. Em va costar convèncer les autoritats, però estic orgullós de la posada en escena. Tothom s'ha cregut, sobretot els periodistes. Taló, la funció s'ha acabat. Li desitjo que no existeixi l'infern. Senyors, endavant. Gràcies, comissari. Hi ha algú més a qui crec que li hauria d'agrair. Lampion, em sembla que tenim un informe molt llarg per escriure. Som-hi?
Tant de bo pogués dir-li al meu cor: aquest home que tens al davant es mereix 1000 vegades que l'estimis. Però no tinc aquest poder. El meu cor no m'escolta. Em sap greu. No s'amoïni. El meu tampoc m'escolta. Fa anys que li dic: deixa de pensar en ella, no t'estimarà mai. Però no hi ha manera. És molt tossut. Adéu, Louis. Sense vostè segurament seria morta. Gràcies. Adéu, senyoreta. Però què li passa? Per què retorça així? No em puc treure el seu anell. Per què? Es vol divorciar? Molt graciós. Perdonim, amb tot l'envejo. Això de ficar-se a la pell d'una dona ha de ser fascinant, oi? Fa molt mal als peus. M'ha obert els ulls a moltes coses. Abans era un home estret de mires, amb mala fe, misògin... Comissari. Deixi'm agrair-li, gràcies a vostè, acaba de néixer un nou Larosier. Més tendre, més fràgil, ras i curt. Més humà. Gràcies, lampion, de debò. Gràcies. Ho diu de veritat? Esclar que no, li prenc el pèl. Hauria d'haver sigut actor, però... Oh, què hi té a l'orella? A l'orella? Deixi'm veure. Oh! Comissari, com s'ho ha fet? Un mag mai revela els seus secrets. Tot és qüestió de lleugeresa, com una papallona, com una papalloneta preciosa.